Belén, bon dia. Ah, bon dia. De nou. Eh, bueno, Belén ve sobretot... Bueno, Belén té una llarga trajectòria, n'hi ha que dir que Belén, a banda de llicenciada en dret, però és coneguda, una de les cares més conegudes sobre el món de la bicicleta a nostra ciutat i inclús bueno, pues, està treballant també a nivell estatal, que xerravem abans. Belén Calahorra, eh, Calahorra Lizondo eh, és vicepresidenta de l'Aula de la Bici, és coordinadora de l'Agència Municipal de la Bicicleta de València, membre de València en Bici, i estan treballant actualment eh, amb el col·lectiu Punt 6, eh, liderant també un estudi sobre mobilitat ciclista i gènere, que vam donar notícia en l'agenda, eh, la setmana passada crec que era en, en Alacuàs, i també estan llançant una enquesta que vos animarem també a contestar i tindreu l'adreça. La, Conta'mos, Belén, com, com està aquesta investigació sobre gènere i ús de la bicicleta? Per què, per què i què, què voleu fer i què esteu detectant? A veure, per què? Perquè com Bici, que és la coordinadora d'associacions ciclistes de tota Espanya i que té 70 associacions en diferents territoris, des de fa des del 2018 es va declarar feminista i des d'ahir eh, introduït dins del, de, la, de la organització Eh, paritat i també hem fet projectes relacionats en, la, en, en, en fer més feminista el la mobilitat. I aquest és es un dels projectes que hem desenvolupat. Eh estem fent un diagnòstic eh en una metodologia per a que la mobilitat eh tingui equitat i puguem eh tindre les condicions possibles en, en en les polítiques públiques. Estem introduint en, en una metodologia en, en la que fem una investigació per a que eh les dades relacionades en les necessitats i les mancances eh, per a tindre eh, possibilitats d'utilitzar la bici en tranquil·litat eh, per a totes les persones s'introduisquen dins d'aquest estudi. I hem fet, com has dit abans, un taller a, a la Quas i en cinc ciutats més s'estem fent en tot l'estat eh, per a tindre grups de discussió en dones per a conèixer millor com utilitzen la bici, quines barreres tenen, què Eh, què coses li agraden i què coses li eh, fan bé per a utilitzar la bici i també estem fent una enquesta a nivell nacional en tant homes com dones. Molt bé. Eh, jo he fet l'enquesta, he contestat i veig que n'hi ha moltes preguntes eh, sobre també possible assetjament, inseguretat, eh, ¿Cómo está influyente esos aspectes en, en, en desde el punto de vista de género? Claro, yo como hombre no lo mateix y me sorprendía incluso algunas de las preguntas, pero ese punt de, de mirada violeta, eh, eh ¿qué vol dir? Bueno, primer que tot, n'hi ha moltes coses que no hem, eh, no hem detectat perquè no n'hi ha estudis suficients per a detectar les diferències en la mobilitat o en els desplaçaments de les dones i dels homes, les diferències, sobretot en bicicleta. En altres desplaçaments també n'hi ha diferències. Però les dones necessiten habitualment, això és generalitzar sempre, habitualment necessiten més seguretat, més amabilitat en la situació o en el voltant o en l'espai. Per això es diu també que, que n'hi ha que en dones de diferents edats en un espai públic eh, és un indicador de que l'espai és amable o té més qualitat que altres espais que a lo millor no tenen. I a voltes hi dic això i, i homes diuen no, però és que a mi també me dona por o també me dona inseguretat o també no m'agrada anar a certs espais perquè no n'hi ha una infraestructura separada o perquè no n'hi ha llum o coses així. Però en les dones és, és, és més important, clar. I com que no tenim eh, moltes dades d'això i no se pregunta normalment pensant en això, eh, no poden treballar polítiques públiques dirigides a que més gent i que se universalitze l'ús de la bici. Doncs el, els estudis que fem o l'estudi que estem fent ara va dirigit a això, a conèixer millor les situacions que ens donen dificultats o possibilitats d'anar més en bici per a que se desenvolupen polítiques dirigides a, a això. Molt bé, molt bé. Eh, molt interessant això perquè eh, sí que n'hi ha elements que, que per a fer una bona planificació i estratègia de, de, de l'ús de la bicicleta i la promoció pues apareix, per exemple, per a tots el tema de, de la seguretat d'on dices la bicicleta i quan no te l'has gent netejat, quan, mm. quan baixes a, de la casa o el que siga. N'hi ha elements com és la seguretat en el transport també. N'hi ha, eh, dir, que ha elements comuns però eh, este mm. valor afegit és eh, des d'una visió de gènere com eh, també. També, no sé, eh, t'ho perquè he tirat de menys en, en l'enquesta alguns elements de, de, en positiu de, de com se guanya autonomia. Sí que n'hi ha preguntes de per què uses la bici, però, per exemple, sí que eh, se detecta una... Gràcies al carril bici, gràcies a rutes més segures, mm. l'augment de molta gent, inclús, per exemple, pues, molta gent de, de servei domèstic, que en un nivell econòmic complicat, que en uns horaris eh, a vegades draconians, no? que el servei públic a vegades li costa molt de temps, que sí que són usuaris de bicicleta. És dir, jo això sí que, de, sí que detecte com que ha augmentat d'una forma important perquè la gent quan prova i guanya seguretat veu que diu, bueno, és que a pleguer en Norres, en una ciutat tan plana com aquesta, no? Això que esteu detectant Clar. aspectes d'aquest tipus d'autonomia o sigui, personal. El que passa és que si treballem en, en les mancances de, que detecten algunes persones, el que fem és, eh, si modifiquem o millorem l'espai públic o la infraestructura ciclista per a introduir aquestes possibilitats, universalitzem més la bicicleta i més gent eh, eh, arriba a utilitzar-la i a utilitzar la infraestructura. Per exemple, una de les coses que se detecten normalment en la mobilitat con respecte al gènere és que les dones canvien més els modes de transport al, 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 llarg de la vida eh, que els homes. Oh. Per què? Perquè, per perquè no tenen, tenen no tenen causes... vehicle motor normalment per moltes causes, perquè perquè tenen eh desplaçaments més curts normalment mm. i eh fan més desplaçaments normalment relacionat amb les cures, o sigui que me'n vaig a portar al xiquet i després me'n vaig a, a, treballar i a després me'n vaig o... a comprar una cosa i els homes normalment eh, fan eh, desplaçaments més eh, directes, no? Eh, a lo millor tan sols van del treball a casa i de casa al treball, però això canvia en funció de, de la situació de l'edat, o sigui a lo millor en l'adolescència n'hi ha més gent que té vergonya clar i en les dones a lo millores més eh, de, després quan tenen xiquets o xiquetes pues, canvia també la situació o sigui que si estudiem totes les, les, necessitats arribarem a més gent i, i tindrem més possibilitat de que la gent tinga qualitat en el desplaçament Contamos algo del taller este que va fer en Alacuas Contamos algo de això Bueno, primer Varem a elegir a, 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 a l'Aquas, i de fet és l'àrea metropolitana de València perquè a nivell estatal ten tenim dades, algo de dades del baròmetre de la bicicleta que fa la red de ciutats per la bicicleta i de València teníem dades perquè les hem facilitat, no? Altres ciutats no tenen i eh, varem detectar que àrees metropolitanes com que és una n'hi ha diferència, a València s'utilitza més la bici, als pobles no tant, i bueno, vam utilitzar a l'Aquas per això. I eh, utilitzar, fer el taller sí. allí allà. I eh, arribaren a... Vingueren 12 dones perquè el màxim o, o, la previsió era un mínim de 8 dones però n'hi ha molta gent interessada jo Molt treballo bé. en l'aula de la bici en dones que no, han apren, eh, no apreneren quan eren xicotetes i bueno, n'hi ha molta gent que en ganes de parlar Això és molt xulo, eh? és molt xulo sí, això d'aprendre, d'ensenyar de, a, eh? perquè a més sí. això no s'oblida mai. Sí, però si no aprens de xicoteta <laughs> <Clar>, <laughs> pues ja després no, és més complicat encara, eh, en, me, en més edat més complicat. Eh, doncs forem 12 i molt variades perquè intentaven i intentem en l'enquesta en arribar a tota la possibilitat d'edats, de eh, situacions socials, econòmiques o el que siga. Ni, vingueren dos que havien après un any abans en l'aula de la bici, uh -huh. en les seues dificultats d'estar soltant-se en la bici, altres dones que fan més esport o oci, per a la bici que desplaçaments dins d'un poble o de la ciutat. Altres dones que porten tota la vida eh, anant en bici, la més major que vingui, més de 70 anys, uh -huh. i, i va ensenyar als seus fills, als, als seus nets, i, i ella encara va en bici per al Boralla. O sigui, una varietat i diversitat de dones. I les coses en les que van coincidir o més o menys és en el empoderament que, te, que li dona a la dona i als homes també, bueno. però a, a, les dones el desplaçament en bicicleta, l'autonomia que ens concedís i en les barreres o dificultats la por, perquè bueno totes parlen de, bueno, pues per la nit i més si jo he d'anar d'un poble a un altre o fora de València. O sigui, jo conec a molta gent que utilitza la bici a València però que no ha anat mai a la Quas, a Torrent o a altres puestos que estan molt prop d'ací i que és molt possible anar en bicicleta i molt factible. Perquè primer perquè n'hi ha una barrera psicològica, però també perquè no n'hi ha tanta llum, no n'hi no ha tanta gent que camina o que va en bici per alguns espais de polígons o, o que has de creuar, no. i per a això a les dones i és, és un, una dificultat. No. I, I coses positives o coses que varen pensar en què podem fer per a que més dones vagin en bici. Doncs pues varen pensar eh, eh, conclusions de... Eh, unes digueren, Bueno, pues a mí, cuando me regalaren una bici, me dijeren: Mira, esta bici la tinca así, pero que no la utilices. Comenzar a enanar en bici. Y una otra cosa es que a, a Totes, comenzar en Chen, que le dona confianza, le ayuda a soltarse. O sea, en grupo, o en una persona, o en dos. Tindre un día o dos de estar en algo que le dona un poquete de soltura en la bici, le ayuda a después utilizarla, ¿no? O sigui, que som d'escoltar i d'anar en, en grup normalment, no totes, no? no? Però que això és un impuls que pot ser addicional a com fer que arribem a més gent, no? Belén, eh, anem avui molt pillats de temps, però jo sí que voldria que digueres, eh, bueno, eh, la gent que vulgui ser activista, eh, el tema de la bici o preocupar-se, com pot connectar, on, com, com, és la web de Convici, on està l'enquesta esta, dir, com, com, tan, com, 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 està escoltant com, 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 Convici té una web que se diu convici.org i té Instagram, eh, bueno, xarxes i tal. I dins de la web... Convici.org. Un... Sí. Eh, dins de la web tenim una, una notícia que diu mobilitat ciclista i gènere i ahí dins pots entrar i, i fer el taller. Bueno. Vull fer l'enquesta, perdó. Encara queden tallers, però són en ciutats que no estan dins de la comunitat valenciana i no crec que ens escolten. Ja hem fet a, a la Quasi a Vic, en Catalunya, però farem també al Mansa, a Vigo, a Pamplona i pense que me deixe una pregunta, no me'n recordo, però poc, és fora de València. De València. <laughs> però si però en València... és important que la facin tota, tota la gent, o sigui, diversitat de dones, però també de dones, de homes. Bé, I també gent que utilitza la bici i que no la utilitza. N'hi ha preguntes per a gent que encara que, no, no ho fa... I saber per què no Clar, la gasta. No? Això és molt bé. pues moltíssimes gràcies, Belén, perquè, a tu, bueno, tu és un plaer sempre xerrar i, i bueno, pues, eh, aquesta lluita que possiblement s'està complicant per lo que estem veient, que avui anem a dedicar la resta del programa a, a bueno, a defensar ni un pas enrere, no? Moltes pues gràcies. Sí. Vinga, gràcies a tu. Molt bé. De